involuntàriament a la nit rasquem les dents, això ens provoca malestar i sobrecàrrega a les dents i a la musculatura i a l'articulació. A part del malestar que això provoca, hi ha perill de provocar fissures o fins i tot fractures en les dents. Llavors, quan ja hi ha una fissura o, evidentment, una fractura en un queixal, sobretot una fissura, no hi ha remei i s'ha de treure aquest queixal en qüestió i pensar en reemplaçar-lo, no? Llavors, per evitar que això passi, fem les fèrules de descàrrega, són completament en flux digital i això el que fa és que la fèrula sigui el que es desgasti en lloc de les nostres dents i ens protegeix del desgast i ens posiciona la mandíbula en una posició de repòs per evitar aquesta sobrecàrrega muscular i articular.